Quin concert més bo! Va estar boníssim. Uau! Una gentada! Pula! Uau! Qui és tu? I és de la trompeta. No diguis que no estava boníssima. Diuen que eres més guapo de tot, però com que jo no tinc criteri... I jo només ho hagués fet. Fent una xabó. I jo estic molt cansada, però tenc cançons oberts com a plats. Els peus sense batre me fan un maler. Per cert, tens un pis preciós. Si tu hi no hi ha res. Que vol dir? I aquest sofà. I aquest taulet tan guapa. Se te vol treure gent com ho dit. Descontenidor de xat de gent. Però ara és una tauleta vintage. I per cert, així, aquesta paret que tens, Sí, tan grossa, sí. hi podries posar Sí. un mural de Pachi. D'en Basti! Jo si trobàs una pintora guapa. Ai, que m'ho pintes. Una pintora guapa com jo. Tan guapa com tu. M'encanta la de pintaré. Però no sé quin és. Cap nou. Sí, exacte aquí mateix, en aquesta direcció que li he donat, el parem d'aquí. Gràcies, fins ara. T'ha agradat. Encara no puc xerrar. M'ha encantat la veritat. La veritat, Però no ho entenc, per què no totes les dones no poden ser lesbianes? Cada dia m'ho deman. Bé, t'he de dir una cosa, jo no sé si el que va passar ahir vespre. Al principi només va ser per xerrar i després ens deixaran dur per l'alcohol i... He de dir la veritat, jo no ho he fet mai. Ho havia fet mai amb Una dona. Exacte. Ai, però si tens una cara tan guapa, una cara tan alegre, una cara tan de... D'entabanada. Exacte, cara d'entabanada. Però escolta, Gràcies. les entabanades estan molt per damunt la mitjana al llit. No diguis dois. He de dir que a mi m'agraden els homes 100% masculins.
Senyora Xisquer? Sí, són jo. Venim a entregar-li el sofà. Un sofà, jo no he demanat cap sofà. És aquí. Avui de nit, quan veig aquest, he dit que no tenia res i he pensat... Li regalé el sofà, ja que són nòvies, he pensat que seria una bona idea. Com que són nòvies? On el deixat? Però... Allò, no podeu tornar cap a molt del món. Jo pensava, el que m'ha fet el ditet. El ditet el posa molt de puestos i amb això no vol dir que siguin nòvies, no. Però què passa? No, puc respirar. No. Té un atac de nervis. Està bé que no l'han deixat. Sí, està bé. O sigui, li pensi que ha de demanar això en aquests moments. Té una bossa de plàstic. Li posi a la boca. Això va molt bé. El sofà significa la por al compromís. La por a embogir. La mort. Escolta, això ara no ens ajuda gent. Tranquil·la. Vostè és a casa seva. La seva amiga li acaba de regalar un sofà. Respiri. Així. Amunt, avall. Amunt, avall. Amunt, avall. Així. Molt bé. No es pot morir. És morta. És morta. Au! I això és tot! Ja morta! A tu també que vas fer així! Res de res. Qui és l'autor? Jo. Això no té cap sentit. No té cap ni peus. És buit. Al final. Al final, clar, i de què parlam? Parlam del final. Sempre parlam del final. És desesperançador. Admet que no és satisfactori. Que no és satisfactori, és que ni tan sols escrible. Si vol fer un final bo i fort, primer ha de pensar. I després ha d'escriure cap endarrere. Miri, el més habitual és que tot tingui una introducció, un desenvolupament, un clímax i un desenllaç. I què es pensa? Que no haver intentat això. Si ho hagués aconseguit, faria de dramaturg i no em passejaria amb mobles per amunt i per avall, per amunt i per avall. Això és absurd. Absurd? Què és absurd? El més habitual és que totes les obres tinguin un plantejament que condueixi cap a un desenllaç. Per què? Perquè en la natura tot té un principi, un desenvolupament i un final. I què me'n diu d'una circumferència? Bé, sí. Però les circunferències no tenen ni principi ni final, però tampoc no siguin massa divertides. Escolta, jo no estreno amb aquest nyap. Jo som una actriu, amb una reputació, tinc un públic, tinc uns seguidors, a vostè li pareix que jo en el meu públic li puc presentar això de tantes maneres? Escolti, deixi'm pensar. Miri, escriure una obra de teatre és molt senzill. Basta que vostè passegi per un parc, per una cafeteria, vagi escoltant el que se diuen les parelles, o ho vagi apuntant i ja està. Ah. Com que ja està? Per quin desastre que heu muntat. Això no té consol. Estimats aficionats al teatre, fora pànic, deixeu-los córrer perquè no saben el que fan. I jo vos demano disculpes per aquest desagradable començament de la funció. Jo ara, per què demano disculpes? Si no tinc res a veure en aquesta funció. Bé, en primer lloc, benvinguts. Ai, com m'agrada veure-vos tots aquí. Ai, per això m'ho cari tothom, Antoni, no t'havia vist. Ai, que estic contenta que hagis vengut. Oh, Maria, també. Oh, ai, espero que vos agradi. Bé, no sabeu lo agradable que és veure-vos tots aquí.
assegudets, en fileres, calladets. Però sentiu-vos respirar. Vosaltres respirau amunt, abaix, amunt, avall, mentre jo parlo. Vosaltres i jo formam una unitat, i això m'agrada. Me mirau i vos miro. Oh, perdona, per mi no m'he presentada, em presentaré. Jo som la senyora Suàcia i el meu home és el senyor Suau. I he vengut avui aquí a parlar amb vosaltres de teatre. I som conscient de que tots heu deixat que vostre per venir a veure-ho, assumint que potser no vos agradi. Però sou aquí, així que benvinguts. Heu vingut a veure qualque cosa. És així. M'equivoc? No. Xxt. Una comèdia d'amor o de sexe. Pot ser. Vos explicaré. Una comèdia es pot definir a partir de 3 criteris. El segon, personatges quotidians. El quart, desenllaç feliç. I el darrer, generar rialles al públic, cosa que en aquest cas l'autor no ha fet. Perdoni, pot repetir el darrer? Aquest, El darrer. generar rialles al públic. Gràcies. De res. Com m'agrada el teatre. I no he anat mai. Com a espectadora, vull dir. El senyor Suau no li agrada gaire sortir de casa. Potser si ens separéssim. Hi aniria amb més freqüència, sí. Anem al teatre, cercant la Maria metafòricament parlant, que ens curarà de les nostres nàusees del dia a dia. Encara que a vegades l'argument ens remou i ens fa sentir malament. I sobretot si dura més de 4 hores i no hi ha descans. No m'importaria a mi assistir a una funció de més de 4 hores. No, de llarga durada. Ara, això sí, a les 10:30 vull ser al llit. En aquest cas m'estim més la Maria o la comèdia. I després, la Maria metafòrica, el que vull és agafar un taxi i anar al llit. Taxi! No s'atura. Encara és d'hora. Per mi quedaré una estoneta més, allà, segudet a un raconet. Encara que no vol dir que quedi fins al final. Si vosaltres decidiu quedar fins al final, desig que en tornar a casa vos aneu amb aquella sensació d'haver passat una bona nit al teatre. I arribar a casa vostra, vos poseu el pijama, la ràdio fluixeta i aferrats a les vostres parelles. Jo aferrada al senyor Suau. Ai, no sabeu com li agrada el sexe. Cada dia em mossega el nas, els llavis, el coll, els mugrons, la panxa. Comença amb mossegadetes suaus per continuar mossegades cada vegada més fortes. I quan ja quasi arribam a l'assaig, caic en un profund somrem, somiant més a saber quines barbaritats de l'inconscient. El sent demà al matí, obrint els ulls a la llum del nou dia i a les possibilitats creixent, possiblement plenes de luxúria, lascívia, impuritat, obscenitat i lubricitat. Ave Maria Puríssima, Senyoreta, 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 que no he vingut, començant bé.
Bon dia. L'he vist en Roy tot d'una nata del magatzem a cercar les sabates que em va demanar l'altre dia. Un 36 i mig i un 37. No! Jo li vaig demanar un 37 i mig. Ha d'estar més atent amb el que fa. Perdoni, vaig tot d'una al magatzem a canviar-les tot d'un. No és el meu problema. És la seva feina. Miri, ara crec que sí. Un 37 i mig. No! Aquest no és el model ni el color que jo li vaig demanar. No, m'he tornat a equivocar. Ni el número, ni el color, ni el model. Basta somriu de mi. No, disculpin, no, en absolut. Miri, me sap molt de greu, és que avui no tinc un bon dia. Miri, no ho sé què em passa, estic molt inquieta i molt distreta amb la feina, me sap molt de greu. Demano disculpes, perdoni. Ai, perdoni per la forma en què l'he tractada. Ai, tal vegada si me'l compte, li puc ajudar. Igual sí m'aniria bé xerrar amb algú. És que és amb el meu marit. És un tema un poc delicat. Miri, és el sexe. És que entre ell i jo tenim un pacte elàstic i ben clar. Miri, quan jo m'enrotllo amb algú, li conto tot, em pels senyals tot. I li dic, ai, que és que jo ho faig perquè estic enamorada, que no és un atac circumstancial de l'universitat. Et sent culpable? No, ja li dic que tenim un pacte. Sí, ja ho sé, el pacte elàstic. Però per vostè, enamorar-se, la fa sentir més neta. Segur que el seu marit no opina el mateix. M'equivoc. No s'equivoca, mira, sí. Ell, enrotllar-se amb algú, que sempre ho fa molt per la universitat. I això m'irrita. Estàs gelosa? No, en absolut gelosa, però ho he de reconèixer. Ai, és que el meu amor sigui tan vulgar, tan quirnal, em sembla molt desagradable. Miri, li diré una cosa, ell sí que es fa gelós amb mi quan jo me vaig a dir amb algú. Però és que s'ho veig gelosia. Lògica, perquè vostè s'enamora i si la persona en la que és un pacte. Un pacte elàstic, ja li he dit. Un pacte de convivència més o menys raonable. Quina diferència hi ha? Que vostè se'l va dir amb qualcú és un acte d'amor. I si el seu marit se'n va, és de luxúria. Doncs molt senzill. Que vostè és vostè mateixa. I per tant, s'ho justifica tot. I el seu marit no tan sols és vostè, sinó que és un home! A la llarga història que xoca un pacte! Un home! No! Miri, i els anys d'aquesta vida m'han ensenyat que efectivament homes i dones es comporten de manera diferent. I ja ho sé, que sempre hi ha excepcions. Però miri, jo, en aquesta vida, no havia estat tan a prop de reconèixer que la frase feta que diu que tots els homes són iguals, ja ho sé, tot i ser un tòpic un tant repugnant, és parcialment cert. I potser tots no, però la majoria són iguals. No sap de què parla! Però com me pot dir que no sé del que parla? Miri, en aquesta vida en jo s'han enrotllat molts, i tots ells ho han volgut adornar, no? Però la veritat és que s'han vengut al llit amb mi moguts per la lubricitat. Lubricitat de la qual se n'és sovint. Sí, ja ho sé, de ben petit era així.
sempre he estat ben enamoradissa. Ai, l'amor m'embriaga de tal manera que quan un home em passa la mà per l'espatlla, em besa el lòbul de l'orella i em fica la mà premit de les meves cames. Encara que la meva boca intenta dir que no. Ai, em surt el no i sempre em dic que sí. És l'hora de la càpsula, senyora Rosa. És l'hora de la càpsula. Senyora Rosa, què li passa avui? No diu res. És l'hora de la càpsula. Ai, bon Jesuset! És morta! És morta! És morta. És morta. No em va gent bé que s'hagi mort justament ara, a mitja hora per partir. A la fi havia aconseguit que el nòvio de la Conxita, la meva millor amiga, em demanés per quedar. Amb l'excusa de xerrar de la meva amiga. Tot i que sé, precisament per les confessions de la Conxita, que no és un home que vaig de romanços. I que el que m'hem d'agradar en aquest món és xerrar. Que si ha accedit a venir a casa, no és per un altre motiu, sinó que per empagar-me al cap de pocs minuts allà mateix damunt de la taula entre les espelmes i el plat d'espagueti. I la veritat, senyora Rosa, que m'esperàvem de l'or. És per això que no em va gens bé que s'hagi mort justament ara. Jo el dic que hauré de quedar una bona estona més, encara que ja he començat l'altre torn. La mort pot tenir molta paperassa. No són coses que et solucionin de seguida. I això sap què significa? Arribar tard a la cita. Els ajornaments de la primera cita són fatídics. Quan t'ajornes una primera cita per un motiu, el que següent l'ajornes per un altre, i un pit per un motiu, un pit per un altre, els ajornaments es converteixen en definitius. Ai, estic cercant una solució, però no la trobo. I clar, no puc demanar a l'infermera del torn següent, no. No per velleitats ètiques, no. Sinó perquè no hi ha un odi mutu. Des del mateix dia que ens vàrem conèixer. També podria fer com si no m'hagués adonat. Fer que fos ella que descobrís que està morta. Ella just haurà començat la feina. I trobat-se mort, no li garbarà tota la jornada. Ai, però hi ha un perill, senyora Rosa, hi ha un perill. Que se n'adoni que ja fa molta estona que és morta. No digui res. I un dia, quan la convengui, el tregui en benefici propi. Ai, ho vull tot negre. I el neguit no em deixa pensar. Ai, ben pensa. Ja ho sé, senyora Rosa. Li demanaré ajuda. En metge nou de l'hospital, saps? Aquest metge que jo li vaig contar, que sempre em somriu, amb aquella rialla entre insinuadora i interrogativa. Li diré que tinc un compromís ineludible. I si ell em pot fer favor, encarregar-se. Ja ho sé, no em porta m'ho digui. A canvi d'un favor, aquests somriures insinuadors i interrogatius convertiran en propostes concretes. I la veritat que no sé si em ve de gust. No és una cosa que no l'he pensada mai seriosament. D'entrada, li diria que no. Però, com més hi pots, ben ganes tinc de dir-li que no. De fet, em ve de gust dir-li que sí. És que tinc moltes ganes de que em faci propostes. Tantes ganes tinc que ja no penso amb el nòvio de la Conxita allà empalant-me damunt la taula enmig d'espagueti. Sona el telèfon!
El metge de l'hospital. I què li ha dit? Que no me'n preocupi de res, que me'n puc anar ben tranquil·la, que ell s'encarregarà de tot. I m'ha demanat el telèfon per més tard. Ui, bruta. I amb el nòvio de la Conxita? Ara telefonaré. Sí, jo ja te cridaré, si vol ajornar per un altre dia, sí. Gràcies, moltíssimes gràcies. Ai, senyora Rosa, quina il·lusió, anar preparant-me, Ai, que tinc unes ganes. Senyora Rosa, i vostè que no era morta? Ah, sí? Què és millor? Se'l que estima o l'estimat? Ni una cosa ni l'altra, si el vostre penis és major de 30 centímetres en repòs. Per amor, naturalment, em refereixo a l'amor romàntic entre parelles, i no entre la mare i un nen, un nin i el seu gos, o un cambrer i un mosso de cuina. El que és meravellós és que quan s'està enamorat es tenen ganes de cantar. Doncs no, això s'ha evitat de totes, per tal que el dent mascle no reciti la lletra de les cançons. Per tant, per ser un bon amant, s'ha de ser dur i a la vegada tendre. Sí, i això tant és vàlid per parelles heterosexuals o per lesbianes. El que heu de tenir clar és que per l'enamorat, la persona qui estima és la cosa més preciosa del món. Sí. La bellesa és els ulls del qui mira. Si el qui mira és curt de vista, sempre pot demanar a la persona que tingui més a prop qui és l'atleta més guapa. Us he de confessar una cosa. Les més guapes solen ser les més entabanades. Les joies de l'amor només duren un moment, canta el trobador. Però el dolor de l'amor dura per sempre. Aquesta cançó, per poc, no va ser un èxit, però la música s'assemblava molt a la de Yankee Dolly Dandy. Un Yankee viatja a la ciutat, cavalga dalt d'un poni, porta una ploma en el barret i crida macaroni. Yankee, tu ets a la Yankee, sempre així seràs. Yankee, totes les alades tu conqueriràs. Paula, tu no et cansaràs mai de fer l'amor amb mi, Cansat no pot ser. Avorrir-me mai. M'ho diries, si t'arribassis a avorrir? Quasi tothom menteix en aquestes circumstàncies. Però no poder renunciar a res. Ai, Paula, quina barra. Ni em retrauràs tot el temps perdut de només haver estat amb mi, Però ets ser fidel a la fidelitat. Ai, te recordaré en arribat a casa. Ai, Paula, te'n recordes d'aquell primer dia? Aquell primer dia que em vas dir que no t'importaria caure bojament al llit amb mi? Gavina menjata. Escolta, Paula, quina música més divertida. Au, va, ballem, Paula, ballem. Què dius? No, ja no sé ballar. A més, la gent se riurà de jo. Ai, Paula, potser és que no m'estimes. Però sé la lletra. Un Yankee va per una ciutat, se menja una poma, passeja amunt i avall, se poma una pink lady, ai, que és de bona la poma, és bona. Bona la poma. Basta, Paula, basta. Ni tan sols te sé la lletra. No m'enamorarà recitant una cançó. T'estim. I com ho saps?
Perquè no, t'ho sent. I com saps que això que notes i això que sents és que m'estimes i no una altra cosa, Paula? Ai, basta de beneitures. Escolta, ella t'estima perquè és diferent de totes les dones que ha conegut. T'estima com no ha estimat mai a ningú i com mai podrà estimar. Per tu donaria la vida. Et deixaria que la tiressis a un riu de sal fumant, que li llevassis els ulls i joiessis com a bolles. T'estima cada ple del teu cos. Dins els teus ulls, si vol reflectir d'ella. Petita. I tu per què t'hi fiques? Ai, perdona, jo només estic escrivint un llibre. Ai, Paula, no sé si puc creure aquestes paraules. Ai, Paula, de veres m'estimes? Ai, m'agradaria creure aquestes paraules, Paula. Paula, m'estimes? Paula! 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 Teu cos! Només estimes Instagram, que no ho vols! Què putes fas? Dios, me cago en su puta iPhone 22, que estàs loca! Me cago en su puta... Però què fas? Dios, que no l'he trobat a fallar encara! Dios mío! T'estim! No sé cap pot dubtar que t'estim! Ai, Paula, no, com vols que no dubte? Però quina prova real ten que m'estimes? Diu que m'estimes, paraules i les paraules són convencionals, Paula, jo sé que t'estim, però com puc tenir la certesa que tu m'estimes a mi? Em deceps? Et decep? Pues pot m'estimes si tan poca cosa fa que et decebi. Després encara trobes estrany que et demani com és que et dubtes teu amor. T'estima! T'estim! I Paula, t'estim, però que fàcil és per tu dir t'estim. Què vols ser fàcil? Que màtic per demostrar-t'ho! Mira, Paula, no siguis melodramàtica, No m'agrada gens aquest to. Tot d'una per la paciència. Si de veres m'estimassis, no la perdries tan fàcilment. L'únic que val... Et iPhone! A més, què he de fer per demostrar-te que t'estim? Digue-m'ho, què he de fer? No ho sé, Paula, no ho sé. Això ho has de dir tu, ha de sortir d'aquí de dins. No sé. Igual, les coses no són tan fàcils com semblen, però ben pensar, Paula. No sé, igual sí que t'he de creure. Esclar, que m'has de creure. Però per què, Paula? Però per què? Qui m'assegura que no m'enganyes? I fins i tot, que no t'enganyes a tu mateixa, Paula, perquè tu me dius que m'estimes, però en el fons del fons, sense tu saber-ho, no m'estimes de veres, Paula. Ja ho sé, potser t'equivoquis. No ho fas en mala fe, Paula, ja ho sé. Però quan me dius que m'estimes i que ho sents, però i el que sent per mi no és el meu Paula, sinó una altra cosa. Paula, m'estimes? M'atabals! Perdona? Ja només sé que t'estimis! M'emboies en tantes paraules! Tipes! Paula, potser és que no m'estimes. M'agrada molt la teva xillada. Amb la teva xillada hauria de cloure les parpelles i amb el cap damunt del teu pubis quedar estenuada. Quan hem pogut, no hem tingut manies de ficar-nos al llit, però sempre em dius el mateix. M'agrada molt la teva cigala. M'agrada molt la teva cigala. Sempre igual. Que només t'agrada la cigala, a mi. Per què no em dius mai que t'agrada el meu braç dret? O que t'agraden els meus omoplats? Només la cigala. Només quan li passa la llengua per damunt
i te la fiques dins la boca, la frase que envia. Però per què no puc xerrar clar? El que jo volia dir és que tenen xillada preciosa. És que inclús quan doncs, en dormiscada i tot encara t'hi aferres. Quina mania amb la cigala! He de reconèixer que al principi em feia gràcia tanta dedicació. Em resultava tendre i excitant. A mi també m'agradava estar dins el teu coll. Però a poc la cosa va anar agafant un caire obsessiu. El que jo volia dir és que tens una xillada preciosa. És que inclús quan doncs, en dormiscada i tot encara t'hi aferres. Quina mania amb la cigala! Que només t'agrada la cigala, a mi. He de reconèixer que al principi em feia gràcia tanta dedicació. Em resultava tendre i excitant. A mi també m'agradava estar dins el teu coll. Però a poc la cosa va anar agafant un caire obsessiu. És de debò que m'agrada la teva xillada. Ja ho crec! Què fas? Però què passa? Què vols que em passi? M'agrada molt T'agrada molt! la teva xillada. Ja hi tornem a ser. Però què te passa? Què vols que me passi? No fas més que parlar-me de la cigala. De la teva xillada. Què vol dir? Que si no tingués cigala, no m'estimaries. A mi no m'ho has dit mai que t'agrada. Jo també existeix, no et sembla? M'agrada molt la teva xillada. Jo vaig néixer una nit d'agost. Una nit fosca, plena de núvols negres i xafogó. I abans de saber el sexe de la criatura, tothom deia que era un mal passagi una tal nit per un naixement. I que l'infant seria un gat, o un perdut, o un poeta, o un lladre de mala pasta, o un gigoló lleig, o un assassí de camia bruta, o un jugador de bar fosc i un vermell, o un anarquista, i fins i tot un home que pot prendre la dona. Perdoni, he de parlar amb vostè. Parli, Que no sé per on començar. pel començament. El mes passat vaig seduir la seva dona. La meva dona? Sí, Per què m'ho va explicar ara? perquè des d'aleshores no he vist. Per què? Li agrada tant que vol anar a viure amb ella? Ella no l'estima i això és neguitatge. No, Potser és el remordiment. no. El que passa és que no em deixa viure. Em crida de dia i de nit. Si no context, ve a casa a cercar-me. I si no en som, ve a la feina. Cerca per tot. Diu que no pot viure sense jo. I? Que des d'aleshores no he vist. Des de que la vaig conèixer, no m'ha deixat sol ni un sol dia. Vostè no s'ha anat de res. Quan la va conèixer? Fa un mes i mig, vostè era a Roma. Com ho sap vostè que jo era a Roma? I que no em creu. M'ho va dir ella mateixa quan la vaig conèixer en un club de lectura. Que vàlida! Si m'ajudi a sortir-me. No és que no m'agrada la seva dona, al contrari. És intel·ligent, tendre, sensual, però... És molt absorbent. Sí. Té ganes de llevar-se de damunt. Sí, francament. No el deixa tranquil ni un sol moment, no? Quan el veu tot sol fumant, llegint el diari prenent la fresca, estudiant, veient el programa de televisió que més li agrada, immediatament se li estira al damunt i li comença a fer moixoneries. Exacte. I si no està del tot per ella, es pensa que fa nosa i es posa d'aquella manera que es posa. Per això, tot i que sé que no hi tinc cap dret, vull demanar-li un favor. Parli amb ella, amenaci-la, qualsevol cosa perquè no ens vegem mai més. De veritat, té ganes de llevar-se de damunt? Sí, per favor. Res més fàcil. Faci com jo.
No ho refusi. No se n'amagui. Sigui tendre, amable, considerat. Estigui més per ella que no ella per vostre. Facin un viatge, li digui que l'estima com mai no ha estimat. Prometa-li que li dedicarà la vida sencera. Quasi sí. Quasi sí. I ara, Són jo. t'he dit 1000 vegades que no em telefonis mai, gros. És que... Sempre t'he dit que em cridis al despatx. Pots parlar? Esclar que no. On Ja t'ho és... pots imaginar. On és ella? A l'habitació? Et sent? No, però pot sortir en qualsevol moment. Me sap greu, perdona'm, però si estava parlant tu ara, no podria esperar demà a la feina. Per què? Perquè aquesta situació em fa patir molt. Quina situació? La nostra, quina vols que sigui? Però, a veure si ens entenem. No cal que diguis res, podria sentir-te. No em sent ara, escolta. Mira, crec que ha arribat el moment de prendre una decisió. I com que tu no em pots donar tot el que jo vull, perquè no ens engenem. Per tu jo mai seré res més que... No vols deixar-la, eh? No, esclar que no, si ni perquè t'ho deman, ja sé la resposta. N'hem parlat 1000 vegades. Jo sempre he estat sincer amb tu. Mai t'he amagat com estan les coses. Tu ja ens caïm bé, no? Jo? És que jo n'estic molt penjada de tu. En canvi, tu no n'estàs gens de mi. Sempre t'he dit que no vull fer-te cap mal. No t'he promès mai res. T'he promès mai res. No. Ets tu que has de decidir què hem de fer. Sí, per això et telefon, perquè ja he pres una decisió. I quina decisió has pres? He decidit deixar-te de veure. Em sap greu, però si Però realment... que no ho entens, que no vull deixar-te de veure. Maria! No, m'estic més que no diguis res. Sí. Ah, sí. Encara no. Ah, sí, sí. No, home, jo de tu triaria un cotxe que m'assegurés un rendiment més alt. Què? Sobretot si has de fer tanta carretera. Sí, ja ho sé. Jo ara... No, en això no sigui aconsellar-te, però em sembla que t'aniria bé un cotxe amb molta més... Sí, d'acord, sí, però gasta massa benzina. Un híbrid, un elèctric... No pots parlar? No, esclar. És a prop, ella. Sí que és. Davant teu. Sí, però aquest model no té tanta diferència de preu respecte als japonesos. La teva dona és davant teu i jo aquí, sense decidir-me d'una vegada i acabar amb aquest nequit. Evidentment, un 4 portes. Per vosaltres, 4 portes. Ho veus que no poden continuar així? Ni una conversa civilitzada no poden tenir. Tu, que si parlant de benzina, que si 4 portes, i jo sense decidir-me ni tan sols a penjar. Bé, sap que ens veiem i parlam. Vols que pengi jo? Però abans de penjar, digue'm si et poden demà. Sí. No tens remei. Telefon per dir-te que hem acabat i acabant demanant-te si demà ens veiem al lloc de sempre. Sí. A la mateixa hora de sempre. Exacte. I farem com sempre. Imagina jo, nois, davant meu, a pujar-me les faldilles. El lleparàs, el mossellaràs, em faràs molt de mal. Sí. M'agradaria molt estar amb tu. Vens? No pots. Estiu, és quan no puc escoltar-te, que m'angoix. M'estimes? Esclar que sí. Ara val més que pengi. Pot tornar a entrar la teva dona. No, espera un moment. És que, Maria,
Pens que només que volguéssim, només que ens ho proposessin de veritat, podríem fer que les coses anessin d'una altra manera, sense tantes tensions. Ah, sí? Sí que... Sí. Què passa? Hi ha algú i per això no pots parlar? Sí. Has quedat amb ella a un bar i ara ha entrat. Ja era aquí i ara s'ha acostat al telèfon. Sí o no? O què? Ja te'l tornaré el llibre, estigues tranquil·la. Ara et trates en femení. Adéu, idò. Telefona'm i recorda'm que et torni el llibre. No, ara no pengis. Tu m'has fet suportar el neguit d'haver-te d'escoltar sense poder-te contestar més que borrades i ara... Com dius que es diu, el llibre? Perfecte, ho estàs fent molt bé. Ara en diràs el títol del llibre, no? Ja. Molt bé, que ja. Dóna versemblança. Fa real el diàleg que se suposa que tens amb aquesta lota. L'amor a la tarda, dius que es diu, el llibre? Aquest títol és una indirecta? Una invitació? Però molt millor que l'amor a la tarda és les 100 creus. Vaja, com a mínim per mi. Val més que ens diguem adéu. No, espera, ja se n'ha anat. Abans de penjar he de dir-te una cosa. Digues-hi, no? Escolta, estic embarassada. Què em sents? Estic embarassada. De tu. Com que de mi? Què vols dir que de mi? Com ho saps? Perquè des de l'última regla no he estat amb ningú més que amb tu, imbècil. I el nervió que tens que pot donar-te el que jo no puc donar-te? És que no... Perdona. Què penses fer? Com que què pots fer? Que si tu no hi tens res a dir. Jo? No. Ara veig ben clar com ets. Ara veig que si mai em trobés en aquesta situació et desentendries del tot. Què vol dir si mai en trobes? Vol dir que evidentment que no estic embarassada. Què et penses, que són ximple? Penses de debò que si mai em trobés en aquesta situació et demanaria precisament a tu el que jo no havia de fer? Escolta, Maria. Què? T'he d'escoltar. Saps que no soport que em parles amb aquest to, ni que entoregis. Et trencaré la cara. Sí? Que faré els morros a cops de puny. Fins que xisquis. Lligaré les cames del llit. Em mentré la boca fins que et surti sang. I t'obligaré a... Què? T'obligaré... Què? Te n'ompliré la boca i t'obligaré a passar-t'ho tot. No em deixaràs caure ni una gota. Ni una. He dit ni una! Ni una! Ni una! He pot aquesta que arregla el meu pallavi de sota. Per què? Per què? Perquè... Això no hi ha, obri la boca. Prou! T'ho he de dir passi el que passi. És absurd intentar-ho durar fer més estona. Escolta'm, no som la Maria. Què vol dir que no és la Maria? Que no som la Maria. Això és el que vol dir. La Maria m'ha demanat que et telefonés i parlés com si fos ella. M'estàs prenent el pèl. Ella havia d'anar-se'n i volia... D'anar-se'n on? Fora de la ciutat. Volia que creguessis aquí i no és que... Continuar fent veure el que no és. La Maria em va demanar que et telefonés i m'ho fer venir bé perquè ens barallàssim. Perquè demà vos havíeu de veure i encara no haurà tornat. Què em sents? On és? Se n'ha anat fora de la ciutat una setmana amb un nòvio. Amb qui? Amb en Jaume. Amb en Jaume? Sí, Amb quin Jaume? en Jaume Ibarra. Però si en Jaume Ibarra són jo. A qui pensaves que parlaves? A qui no has trucat? Tu ets en Jaume? Sí. Hòstia, A qui pensaves que parlaves? amb en Joan. Ara ho entenc. La Maria em va anotar els dos números, un junt damunt l'altre, i m'he equivocat, he marcat l'un per l'altre. Digue'm una cosa. Perdona, com et dius? Carme. Carme, digue'm una cosa. Però, de debò ets en Jaume? Però si en Jaume no viu amb ningú, qui viu amb la seva dona és en Joan? Per què m'ho has dit, en això?
Tu tampoc no és la veritat personificada. Però si de veritat te pensaves que era la Maria, per què em volies fer creure que vivies amb una dona? És que la Maria, de vegades feien coses així, com a jocs. No m'ho havia dit mai. Per què t'ho havia de dir? És que vols explicar tot? Gairebé. Ah, sí? Què et diu de mi? Ui. Què vol dir amb aquest? Que les coses interessants me les explica totes. Amb pals i senyals? Amb pels, senyals i el que faci falta. Què fas ara? Ja m'ho has demanat abans. Quan eres na Maria, ara que na Carme podria ser que fessis una altra cosa. A més, quan eres na Maria tampoc m'has respost a la pregunta. Per què no es veiem? Quan? Avui, al bar Felip, a les 8:30. Entesos. Com ho coneixeré? Portaré la xitxeta de pell. Aquella que li va regalar un mes abans que... Portaré la xitxeta de pell. Un mes abans de què? La jaqueta li vaig regalar un mes abans de què? T'ho he de dir, Jaume, si no el rebent. Digues-m'ho, no. Tu li vas regalar la xitxeta un mes abans que es morís. Jo sabia com us estimàveu i és que... Ho trobo una broma de molt mal gust. Trobam-nos i en parlam. La vaig veure la setmana passada. Fa 5 mesos que és morta. L'he vista molt cots aquests 6 mesos. La setmana passada vaig estar amb ella i estava ben viva, ben guapa. No era cap fantasma. Fa 5 mesos que surts amb una Maria, que no és na Maria. I segons tu, qui ha fet de Maria tot aquest temps? Jo. Me n'hagués adonat. T'estic dient la veritat. I si ho fos, per què hauries decidit que no volies venir a les cites demà? Perquè n'estic tipa de fer de Maria. En canvi, ara has accedit. Perquè hi vam fent de Carme, no de Maria. Trobem-nos i en parlam. Com si no t'has adonat que era en Joan i no en Jaume? Penses que no sabíem a qui parlava. Esclar que eres en Jaume, conec perfectament. Fa 5 mesos que t'atén de nòvio. I 5 mesos donen per molt. Fins i tot per saber que m'he penjat de tu com un imbècil. Vull que va amb aquesta panxa d'una ballada. No em crec res de tot això. Com ho hauries pogut fer? Les vegades que s'han vist, que segons tu ens han vist. Perquè no m'adonés que tu eres na Maria. Em sabia ara la història de la germana... Bessona. Espera, però... La Maria tenia una germana bessona. Som jo. No l'he vista mai. I tant que l'has vista. I tant que m'has vist, vull dir. Un parell de cops cada setmana els darrers mesos. Algunes setmanes només un cop. Precisament d'això n'haurem de parlar, perquè vull veure més. Ja m'he quedat com hem quedat. A les 8:30. De veritat et dius, Carme? A les 8:30. Entesos? Sí. T'estim molt. Si mai deixés d'estimar-te, em moriria. Your perfume stays, the saxophone still speaks your name. No es pot morir. Vostè és a casa seva. La seva amiga li acaba de regalar un sofà. Respiri, respiri. Així, amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall. Així, no es pot morir. Esclar que no me puc morir! Tens la rentadora posada? A més, la setmana que ve he d'anar a passar CTV. I no hi puc faltar perquè CTV està mesos de tornar a donar una altra cita. Ah, i he quedat en la predina perquè m'ha de fer un tapete per el còmode que vaig agafar del comptador. A més, jo no me puc morir sense saber com ja va la sèrie del Bridgestone. Ah, i també vaig comprar peix. I el peix se m'apodrirà si me mor. So
són moltes coses. I vostè no ha pensat mai en la necessitat d'engegar-ho tot a rodar? Deixi la feina. Tanqui les portes que manté obertes i li fan mal. Enviï la merda als oligofrenis que durant tants anys li han dit bon dia sense sentir la veritat. I a la seva amiga, que li ha arreglat un sofà, quasi sí. Comprin 2 bitllets per anar a qualsevol banda de l'amunt. A Botswana. Allà on el rei va matar els elefants! I també hi ha monedes. Però dites no són monedes, No. Exacte. Però sense saber ben bé qui foteu allà, però xiraies i relaxades com mai. Què t'apareix? Res no faria més il·lusió. Volen que les casi aquí? Ai, però Ara vostè s'ha mateix? fet hot. Jo, abans de ser escriptor i repartidor de mobles, vaig ser capellà. I vaig esperar. És cert que existeix un món invisible. El problema és cau gaire lluny del centre on penjar que en troc amb el senyor suau. I si és així, en a quina hora tanquen? Contínuament es produeixen fets inaudits. Un home gelot sense motiu, un altre té una xigala preciosa i una tercera es despertarà i es trobarà que ha caigut del llit. Qui no ha sentit mai de nosaltres una mà freda com un glaç al clotell quan estava sola? Jo no, gràcies a Déu, però n'hi ha que sí. Què hi ha darrere tots aquests fets? O davant, si és el cas. I després de la mort de la senyora Rosa, és possible que se pugui dutxar? Per sort, totes aquestes qüestions tenen resposta en un llibre d'imminent publicació. Podria caure bojament al llit amb tu, que ha escrit la senyora Xisca per un dramaturg que no sap el que fa. I ara anem tots a noces. Pel poder que em dóna bastat servent de Déu o d'un poder còsmic, celebrarem la unió d'aquestes dues noies damunt d'aquest escenari, davant d'aquests testimonis, i tots vostès parroquians, perquè tinguin una llarga vida plena de flors i colors. Xesca, vols així sigui present com la teva futura esposa? Sí, la vull. Pel poder que em dóna bastat servent de Déu o d'un poder còsmic, Un poder còsmic. Xisca, vols ser aquí present com la teva futura esposa? Sí, vull. Per tant, pel poder que em dóna l'estat servent de Déu o d'un poder còsmic, jo vos declar esposa i esposa. Núvies, us podeu besar i anar-vos-en en pau.